primers moments, i primers moments d'una col·lecció d'art contemporani que vol, diguem-ne, incentivar la indústria cultural del País Valencià i que ara, diguem-ne, es pot constatar amb aquestes 33 primeres peces. I, per tant, són els artistes i les seves obres els que han marcat la selecció. I han marcat una selecció marcant també uns continguts. Cinc camins, hem pensat, cinc camins. El camí del temps i la memòria, el camí del plantejament feminista, en tot allò que comporta, sent generalment un camí sempre obert, ja no el camí de les dones que fan una exposició per el fet de ser dones, això cal insistir. Un tercer camí, que és el binomi individu-societat, un quart camí, que és les friccions entre allò quotidià i allò tecnològic, i en última instància, i com a última línia de treball, la proposta de la cultura de sostenibilitat, on hi ha unes obres, per exemple, Hugo Martínez Tormo, o la de Jesús Rivera, o peces on aquesta reincorporació d'allò fet en la cultura industrial té un gran valor també de denúncia i de proposta, diguem-ne, ètica. Molts metres quadrats, molta instal·lació, formalment molt ben acabades, professionalment molt ben situades, amb poètiques sòlides i amb una demostració fefaent de que la cultura artística i el fet artístic del País Valencià té un llarg recorregut.